Moltes gràcies a tots i a totes, amics, amigues, per estar així. Per a nosaltres avui és un dia important perquè és el primer dia, com si diguérem, anem a pensar el primer cartell així en la Bíblia i serà com el primer dia d'eixida de l'Art al carrer. L'agraïment que tenim és molt gran per a Clara Iris, tenim així els seus pares perquè ella, Clara, està a Barcelona, no puc vindre, però els tenim per a que li transmetisquen tot el sentiment, el bon sentiment i l'agraïment que li tenim a ella per la gran generositat que ha tingut en nosaltres al fer este cartell tan preciós. Entonces li transmetiu, per favor, el nostre agraïment, que és immens. Ja la veurem, tindrem temps a veure-la durant l'Art al carrer, però avui l'acte principal és així, agrair a Clara Iris este cartell tan bonic que ens ha fet. Bueno, nosaltres volguérem que els pares nos diguen algo d'ella, perquè la coneguem per les redes, per la seva trajectòria, però els pares tenen el sentiment de filla i és el que volem que ens transmetisquen un poquet i després el que farem és que ells entraran i han deixat este lloc així en la Bíblia i pensaran el cartell. Bueno, moltes gràcies per vindre i ara els que tenen que parlar són els pares. Gràcies per la vostra atenció, toca més la Victòria, però bueno, dir-vos de Clara que podem dir, no, els pares, no? Des dels 4 anys, l'edat vostra un poc més, ja està dibuixant, sempre ha sigut una xiqueta molt inquieta, observadora del món a través del dibuix i l'expressió a través del dibuix d'allò que ella anava observant, mirant i tal. Va fer batxillerat artístic i després estudiar a la Facultat de Belles Arts de València. Molt jove, començà aleshores a fer la seva tesi doctoral, que girava al voltant de coses tan complicades com classificacions, seleccions, eliminacions, tot el que allò representava. Bueno, i després ja en Barcelona treballa en la Facultat de Grau de la Massana, que és una escola que té ja més de 100 anys, de prestigi a Barcelona, que està en el centre, la podeu visitar, perquè està al costat de la Boqueria, i per tant, allí porta ja camí de 10 anys. És professora d'il·lustració i d'autoedició, i la veritat és que, bueno, a vegades pareix una xiqueta més dels que va a la facultat. Porta ja molts anys dibuixant. A València, per exemple, és coneguda per 2 exposicions col·lectives que han tingut un comissari que ha seleccionat. És la que se va fer en la nau sobre la proclamació dels drets humans. Cada autora, que hi havia també molta dona, i això és significatiu, ho va fer sobre una de les declaracions dels drets humans. La d'ella va ser magnífica, interpretant també el dibuix com una narració de lo que volia contar. Després va fer la van tornar a seleccionar l'Ajuntament de València, dins de la nau també, una altra exposició sobre les il·lustradores i el Covid. A la seva vegada hi ha diverses editorials valencianes, com per exemple Mediavaca, ja l'havien buscada per a fer el Benvinguts al Cabanyal i altres. En Catalunya és una autora molt dispersa, sobretot en cartells d'esdeveniments, de festivals, i també en el que podríem dir discografia. Hi ha una trentena d'il·lustracions de discos i ha participat, ha sigut coordinadora de 2 events artístics prou importants. Uno, el que se feia a València i continua fent-se, l'inaugurà ella, era Tenderete. Era una manera de donar pas a les noves il·lustradores joves i que continua fent-se. Van anar a Barcelona i va convèncer que està treballant allí, també ha fet una cosa molt semblant, que és el Gutter Fest. El del Gutter Fest, el nom, que també és un invent d'ella, ja dona un poc senyal per on van. El Gutter és el que separa cada una de les vinyetes d'un còmic, d'una
història. Si heu vist el cartell, haureu vist alguna de les inclinacions de Clara en el sentit de que ahí teniu una espècie d'homenatge admiració cap a el dibuix dels anys 50, que ja és admiradora, del cinema de B i sobretot de les noves vanguardies. D'ahí que podreu veure que algú podrà recordar alguna com un 13 Rueda del Percebe, però bueno, podreu trobar-lo aquí. Ha tingut la sort enguany d'il·lustrar un llibre que es diu Gallines, està funcionant molt bé, d'una gran editorial, el Zorro Rojo, i ha sigut primer premiat a Catalunya en un premi d'animació i ha tingut també la sort, que és molt difícil, per a un autor que no se llama Madrileño, pues que a Madrid li donen el Premi Gran del Llibre l'Associació Professional d'Il·lustradors de Madrid. El llibre el podeu adquirir perfectament perquè és una llibreria, és una tirada molt llarga i és una interpretació dels contes d'un escriptor poc conegut, però que ja va ser conegut al principi de segle, és evident, i ell ha donat il·lustració a cada un dels 9 contes que il·lustren Gallines. És un llibre, és una crítica molt forta al capitalisme, és un llibre desenfadat, amb una mirada molt lliure i que ella ha sabut interpretar. Suposo que això és el que ens li haurà agradat. És també investigadora sobre el món de l'autoedició, en la qual porta més de 10 anys, que és l'edició alternativa a la ha canviat també el que podíem dir la seva tesi doctoral al final, perquè ara està donant una mirada a el que podrien ser les cultures oposades a la tendència dominant o l'establishment a través de la utilització de la impremta a través dels anys. I sobretot ha tingut una mirada molt intensa cap al món de la dona, perquè el treball que està, i ja a més ja l'ha mirada i ja ha publicat en algunes revistes, com la directa, intenta treure, ja que la dona no ocupava la parcel·la de poder al llarg del segle XVII i XIX, a través dels últims, ha intentat buscar, sin embargo, tanmateix, a les dones que en la indústria alternativa feien impremtes. I per tant, treballant en la impremta i ha descobert alguns dels moviments internacionals de dones que a través de la impremta feien un poc de crítica a l'establishment oficial que no considerava la desigualtat de la dona. En fi, aquest és el camí que porta i espero que el cartell pugui agradar. Preciós, el cartell és preciós.